S'han acabat els vents! Déu meu! Els vents! Els potes! Avui acaba donant el regne. Com alimentarem ara el drac? Què farem? Està mort de gana la muntanya. Què podem fer, senyor rei? Bé, estimats vilatans, crec que només queda una solució. Perquè el drac no vingui a envair el poble, haurem de sacrificar els nostres fills. No! Sé que és dur, però si no, el drac vindrà i se'ns menjarà tots. Té raó. Molt dur, això, Qui serà el primer? Bé, en aquesta bossa... Quina casualitat. En aquesta bossa hi ha el nom de tots els joves del poble. Sisplau, escolliu-ne un. Vaig jo! Bé, avui la sort ha volgut que la víctima sigui la Montse, de Can Llaurat. És un paper de tot! No vull! Rei, i qui li toca demà? Avui! Bé, tornarem a escollir algú. I l'escollit avui ha estat la princesa Margarida. Senyor rei, però no voleu fer això. És la vostra filla. És molt dur per mi, però jo vaig posar aquesta llei. I ella és com una altra noia del poble. No. Filla, sempre t'estimaré, sempre t'estimaré. Però ho has de fer pel poble, filla, ho has d'entendre. Ens acompanyem, Margarida. Espera't aquí. He de salvar la resta del món! Adéu!